Com un arbre ofenós que en sa florida arranca la cinglera un terbolí, gentil, des de d'allí dalt, va sense vida rosolant a la plana de Cadí. Més ai de flor de neu, des de l'albada, sos vergers demana nous encants, se renta com les flors amb la rosada, com elles, enjuïant-se amb diamants. Del color se vesteix amb cama home, solia veure en salnis les orís, amb sons vestits de virulada ploma, no és tan hermós l'ocell del paradís. De l'estany se contempla l'aigua clara, que s'atura per fer-li de mirall. De ses ulls dolços i rient cara, entretenint la imatge en son cristall. De roses porta al front una corona, ara mateix collides al verger, collides per l'amor que l'esperona, fent florint sa cara, altre roser. Cap al jardí, com de son rus la vella, amb atenta sortia del palau, quan de son cel l'esmortuïda estrella, de congesta en congest els peus li cau. Ses ulls són plens de neu, d'ombra i polzina, sa cara és de cadabra, Ses cabells me deixa de fil d'or. Ai, purpurina, rosegen rocs i mates a cap d'ells. En castraren si -se ses garlandes, sa junella de sedi sombrial, les perles amb finalls, les flocs i randes de sa gemada vesta nupcial. Ella cau-li damunt, i ses companyes l'exploraren tres dies a tots dos, dient-se amb sa freig colls i muntanyes. Ai, l'astre que se'ns pon fou ben hermosa.